a 14 graus de temperatura aquí és tardor tot l'any. En dues sales com aquesta creixen anualment 10 tones de bolets, però no són bolets comuns, sinó més aviat exòtics, com el bolet japonès shiitake, el segon més consumit del món després del xampinyó. Veus, aquí és on li donem les condicions perquè tingui ganes de fer bolets. Clar, el fong ha menjat, ha agafat reserves, però no de qualsevol manera es dedicarà a fer bolets. Diguéssim, és un gran esforç que fa, fer tot aquest teixit i tota aquesta formació d'espores. Llavors, abans de fer-s'ho, s'ho pensa molt. I no s'hi posa si no troba unes condicions adequades. Si no troba que té prou humitat, que no fa vent i que té unes hores de llum i aquestes coses. Amb aquests, diguéssim, paràmetres, és quan detecta que són bones condicions per fer bolets. Llavors sí que va ràpid. Diuen, surten com bolets. Sí, sí, quan ha estat molts mesos menjant, després, en el moment que decideix que té les condicions per fer-los, llavors sí que va ràpid. Llavors engega i fa tota la florada de bolets. Veus? Aquests estaran per demà, per collir-los demà. Aquesta és l'última fase del procés de producció. Però què mengen els bolets per créixer? Nosaltres cultivem bolets que s'alimenten de fusta. Llavors, la feina principal que tenim és triar bones fustes. Per exemple, aquest bolet no pot menjar res que sigui resinós, com els pins o com els alets. Llavors, les fustes que li agraden més són aquesta, que és de castanyer, de faig, d'alzina i de roure. Totes aquestes barrejades, i amb una miqueta de cereals, perquè la fusta sola és molt feixuga i costa molt de digerir, fem una barreja de cereals, que és una miqueta de segó de blat, ordi i blat de moro. Tot això és de cultiu ecològic. Llavors fem una barreja que és un 80% de fusta i un 20% de cereals. Això ho humitegem perquè el fong s'ho pugui menjar i ja tenim preparat el substrat que menja aquest fong. Veus? Aquesta barreja feta i humida. Aquesta és fusta de castanyer. Cada cop costa més de trobar-ne. Quan vaig començar fa uns 15 anys hi havia com més de 15 serradores que treballaven castanyer tota la setmana. I ara cada cop menys. Per què? Perquè el castanyer ha anat en regressió per al xancre, que és una malaltia que ha matat molts castanyers, i també per qüestions de mercat. Es veu que arriba fusta de fora, fusta de castanyer, i els d'aquí no els surt rendible. És una llàstima, perquè el castanyer és emblemàtic pel Montseny. L'altra particularitat d'aquesta granja de bolets és que dona feina a persones amb discapacitat com la Mari, que s'encarrega d'esterilitzar les bosses amb la fusta on es començaran a formar els fongs. Dins s'hi posen les llavors dels bolets. Les del shiitake les fan portar d'un laboratori de Bèlgica. Sí, Mari, sí. Aquestes són les sales d'incubació. Aquí posem aquests sacs de substrat i s'estan uns mesos menjant. Simplement necessiten bona temperatura. La temperatura que els va bé per menjar, perquè el seu metabolisme funciona a una velocitat maca, són 25 graus. No se'n preocupa de res més. Està dins la bossa, té humitat, té menjar, té de tot. Tant li fa la llum, aquí necessita bona temperatura per tenir un bon metabolisme. Aquests bolets poden estar-se entre 4 i 6 mesos en aquestes sales menjant. Ara mateix estàvem agafant sacs de maitake, que són els que un cop estan sembrats es fiquen en aquesta sala i al cap de 15 setmanes ja surt el bolet a punt per poder-lo produir. És el bolet de castanyer. Té una aroma molt bona, entre pebre i... és una cosa especial. I té un gust finíssim, una textura així dureta, molt bona. Aquest el fem amb fusta de castanyer d'aquí de la zona. I és això, tenim esperances perquè pensem que el bolet aquest pot reactivar una miqueta tot el món de la castanya, del castanyer. I això ajudaria que els nostres boscos seguissin xulos per més temps. Aquest paquet ja el vam sembrar fa unes setmanes. S'ha estat prou temps menjant el substrat, per això està tot blanc, perquè el fong s'ha escampat per tot el substrat i ha anat menjant i agafant reserves. I quan ja està preparat, hem notat els símptomes de que vol canviar a fer fruit, llavors l'hem portat aquí, li hem obert una miqueta la bossa i està fent el fruit. La producció d'alguna manera és cíclica i diàriament desenes de bosses amb les llavors de bolets comencen el procés i diàriament s'encullen. Cada dia també en reparteixen els clients, sobretot restaurants de prestigi de Barcelona, com el recentment guardonat amb una estrella Michelin, Koi Xunca. Començo per el Veritas, aquí dalt a Lliçà.
Després me'n vaig cap a Mercabarna i després ja cap a dintre Barcelona. Això va cap al Xunca. Nosaltres estem venent, vam començar venent molt a restaurants i coses d'aquest estil, però cada cop més són els consumidors privats i particulars que ens els demanen. Hi ha moltes associacions de consumidors ecològics, hi ha associacions de consumidors que volen menjar directament coneixent el productor, i ells fan una cosa molt interessant amb els bolets, que és no menjar-los només per temporada, quan hi ha bolets al bosc, sinó incorporar-los a la dieta d'una forma habitual, com fan els orientals. No? O sigui, nosaltres hem venut al Racó de Can Faves, a Montsant i Santa Maria, al Bulli, i també tenim restaurants que són de cuina catalana de tota la vida, de fer bolets a la brasa. De fet, el shiitake és un bolet molt versàtil i es pot fer de moltes maneres. En Carles, un biòleg apassionat per l'agricultura que volia ser pagès de totes, fa 15 anys va trobar en els bolets japonesos la manera de fer viable el seu negoci. Li havien recomanat que no es dediqués als bolets comuns com el xampinyó i que destaqués per fer allò que ningú feia. Van ser els pioners de la producció del shiitake a Catalunya i ara són els únics a Europa que cultiven i venen gírgoles de castanyer. De fet, als nanos els hi tinc dit que obligats a menjar shiitake cada setmana, eh? Ah, sí? Sí, i tant, i tant.